Vine, Biel, que posarem el dorsal. El Sindicat Autònom de Policia, SAPUGT, ha organitzat enguany una cursa solidària, bé, una cursa i una caminada. Estem contentíssims de la rebuda, han vingut diversos centenars de persones i bé, l'objecte era participar amb la Marató de TV3 per conscienciar la nostra societat respecte a aquesta malaltia que, segons les estadístiques, patirem en algun moment de la nostra vida un de cada tres catalans. Estem, com deia, força contents per la rebuda dins del col·lectiu de Mossos d'Esquadra, dins de la ciutadania, i volem agrair, evidentment, el suport que ens han prestat tant la UGT de Catalunya com el propi Ajuntament de Santa Coloma. Subida, subida.